I avui, en el producte de temporada que el servim, recorrem el tòpic típic. Avui toca taronja, però hem buscat una de les més sucoses i els donarem les claus per a saber identificar-la. Parlem, com no, de la varietat salustiana, on va néixer i a què li deu el nom. Benúria Navarro en té les respostes. La salustiana és una varietat de taronja que va néixer ací, a l'Énova, per casualitat. Va ser una mutació espontània d'un taronger i llavors podeu imaginar d'on ve el nom. Salustiano Pallàs és el llaurador que la va descobrir i a partir d'ahir va començar a escampar-se per tota la Comunitat Valenciana. Bon dia, Lluís. Com va estar això de la salustiana? Com va néixer? Per desgràcia, cada vegada menys, però en el seu moment va tindre un èxit molt gran, perquè en el segle passat un senyor que deia Salustiano Pallàs va observar que dins del bancal hi havia una rama que es diferenciava un poquet del resto del bancal. Quan les taronges estaven bones per collir, va quedar una taronja d'aquesta rama, la va provar i va quedar molt sorprès perquè tenia molta més qualitat, no tenia pinyol, molt més humo que el resto del bancal. Van peltar dos o tres o quatre tarongers del bancal i la sorpresa encara va ser més gran de veure que tenia molt més tiro que l'altra varietat. Ahir va ser quan es va fer famosa, la salustiana. Primer va ser així. I després, on hi havia tarongers, doncs procuraven tindre algun mangal de salustiana, perquè la veritat era la que més buscava i la que més bé es pagava. I es va proliferar per tota la província de València i per tota Espanya. I, Lluís, quines són les propietats que fan que aquesta taronja siga tan bona? Pues les propietats d'aquesta taronja majoritàriament tenen el sumo. Trau més sumo que ninguna. Del pes total d'ella, el 62% és de sumo. Això no vol dir que es consumeix en fresc molt de taronja. Sí, també es menja. Claro, també es menja. Borja, veig que si tots teniu salustiana. Sí, pues antigament encara n'hi havia més, degut als preus i a la nebrina, que és la reina de la taronja. I com ha anat la campanya enguany de la salustiana? Pues ha sigut agridolça. Millor que altres campanyes, però no ha sigut una campanya per a fer festes. No acompanyat el oratge i va haver una sequia en primavera i poca pluja en guany i, de fet, a la tardor també ha plogut poc. Deixem així que acabes de collir. A vosaltres. Bon dia. Bon dia, adéu.